Estem aquí dalt, al totxo de les cabres. Fixeu molt bé els esperons, eh? Aquí tenim... Espectacle, nen? Tenim fregueria aquí davant. Espectacle. Aquí tenim el... totxo de les cabres. I aquí davant... I aquí davant tenim l'avi Joan. I, bueno, ahir ens vam quedar aquí dalt, no? Ens vam quedar a dalt de tot. Sí, a la tercera. Sí. Si vam fer 6 llargs i ens en quedaven 3, em sembla. Bueno, el dia és com cada dia, no hi ha manera de que millori. A veure si surt una miqueta el sol. Però fa molt aire, fa molt fred. I mireu quins núvols. Tenim aquí el Pep pujant. Sí. Oh my God, let's go! You can do shit if you want to. Call me up and I'm shit too. And it's all gonna be fine. It's probably all gonna be fine. You can do cocaine and molly. You can stay awake and party. I el segon peu aquí. Vale? I perquè quan comences a pujar en el veu... No. Sí, perquè ara necessito el peu. Tens una roca? Aquí. Sí, l'he vist. Ja la tens. Sí. Necessito Gist of the Pebre... de Pebrots. Tens pedretes. Tens pedretes. Si estàs bé de mans, bé. Si no...
Sí. Ja hi ha cosa grossa aquí. Sí. Sí, sí, sí. Al principi surt bé perquè ja te l'has mirat bé. Però ara quan comences a pujar la part superior al principi és la que toca els collonets. Sí, sí, aquí poquito a poquito i amunt. No. És fins aquí. On ajunten les dues. Pràcticament ja no hi ha res. Mira, el tros primer està mamat, perquè és cric-crac. A partir d'aquí fins a la... No hi ha peu i no hi ha mans, eh? Mira, tots són peu, peu aquí, peu... Sí, vale? Però superguapo. Estem aquí a l'Avi Joan, a l'esperó de l'Avi Joan, però estem fent la part última, que és un cinquè o cinquè més, això. Això és un cinquè. I ja d'aquí ja sortim a dalt, camí de bateries. Pep? Sí. Hi ha el tram aquest final. I vam baixar fins. Sí, sí, sí. Sí, sí, hem fet un top rock. No vam veure la rumba. Hem fet un top rock perquè es pot fer pujant per aquí. Veieu que hi ha una fletxa aquí. I es puja a dalt i, bueno, hem penjat des de dalt i així ens... Bé, per un dia de vent com avui, aprofitem aquesta última placa, que és maca, i ja està. Sí, sí, he anat agafant. Ja ho veuràs, tots són cigronets. Tots són cigronets amb els dits. Vale, a partir d'aquí... Ah, sí, a partir d'aquí tots són petites coses que surten. Sí, res, un... Mira, allà ja en tens una de vermella dalt que l'hauràs d'agafar després. Sí, has de fer un pauet. Un pauet més. Mira, jo l'he posat
no me'n recordo. Sí, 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 aquests sortints. No, i tenies a sota una pedra vermella, però bueno, és igual. Hi ha hagut algun moment d'aquells, justet, justet, eh? Que m'ha fet mal al peu i tot d'aguantar. Sí, és que va. Va de... Sí. Exacte. Vinga, que ara ja... I aquí tindràs una mica de panxeta. Que es fa bé, eh? Sí. Sí, sí, tu no, coses... Has de buscar... Ah, exacte, aquí he ficat jo el peu. Aquí, es clava molt bé, eh? Es clava molt bé. Es clava bé, veus? És que s'ha clavat bé? Sí, però no semblava, eh? Ara en tens un vermell a la cama dreta, a un pam a la... Bueno, tenies una... Tenies la vermella de la mà. Vale, pues... A la que t'agafis el totxo aquest, ja està. Sí, sí, no. A la que t'agafes el totxo ja estàs. Sí, ara aquí ja... Aquí ja vas més tranquil. Super precari. Hey, yeah. I didn't listen to them. No, ara ja tens per agafar, tens forats, tens mans, tens de tot. Aquesta l'haguessis pogut fer per això, eh? Perquè els seguros estan molt junts. Amb la canya, aquests dos primers... Estàs bé aquí, Pep? Espera't. Espera, que et faig una foto. Hey, baixo. Fuck, I'm drunk. Hey. She came to my house last Friday night. Jo estic molt calent avui, no sé per què, però estic molt calent. Estic... Guaita que Maitreta està...
El sol s'està de conya, eh, aquí. Won't say anything she won't believe, but I hey, pues, la cámara. Sí, lliure com el vent. Deponent.